soc Elias i avui tinc l'honor de presentar-vos a la meva família, que aquest any hem pensat en fer algo totalment diferent i és explicar el procés de les persones trans des d'una vivència familiar, que creguem que així li pot arribar a molta gent. I falta un membre de la família que està d'Erasmus, però que també contem en ell, i res. Hola, soc Amparo, soc la mare d'Elias. Hola, soc Miguel Ángel i soc el pare d'Elias. I dit esto, hem pensat en que siga com una pregunta i resposta, i la primera pregunta és explicar com va ser per a vosaltres que jo pegara aquest pas tan gran. Va ser, per una part, un alivio molt gran, perquè veien que no eres feliç, que no estàs integrat en la societat, estàs molt diferent a un xic jove de la teua edat, i va ser un alivio molt gran, però per una altra part, molta por, perquè la societat, n'hi ha part de la societat que no admeteix la diversitat. Per tant, te fa por, sense en la televisió, moltes coses, com que peguen els homosexuals, i clar, com a mare i com a pare ens fa molta por que algun dia ens cridaren per telèfon i ens digueren mira, li han pegat una pallissa al teu fill. I això és la por que ens feia. Però per altra part, superbé. Per la meva part, res dir, ho explica molt bé Amparo, en el meu cas, molt d'alivio, perquè nosaltres ja sabíem que no era plenament feliç i això, ella, pegar aquest pas, nosaltres, per una banda, conforme ha explicat ella molt bé, ens va donar molta tranquil·litat en aquest aspecte, però per una altra, un poc de patiment, sobretot ara que està també per València i això, que n'hi ha més, sempre té algun mal pensament al cap, perquè quan hi ha tanta gent que inculta, que no pensa igual, te fa patir un poc, però molta satisfacció per el pas que ha pegat. De fet, va ser graciós, perquè jo quan vaig donar el pas, recorde que antes de dir-los alguna cosa, ells ja ho sabien, no? El fet de, jo recorde a punt d'arribar a casa tot nerviós, és que no sé com dir-ho, li faig una carta, tal, i li vaig dir, estava ma mare en això entonces soles en casa, i vaig dir, mama, és que tinc que parlar amb tu, i m'ha dit, no fa falta que me digues res. Em tocares per telèfon, cridares per telèfon, mama, tinc que parlar amb tu, em tinc que assentar. No, que és de l'institut, són coses de l'institut. Bé. I quan va vindre em va dir, ho he escrit perquè no sé com dir-te-ho. I jo li vaig contestar, no cal que em digues res, jo ja sé el que vols. De veres? Jo dic, sí, tu vols, no eres feliç conforme eres, però si estic jo i ton pare, per a lo que siga. Clar, ens va pillar en un moment que nosaltres no havíem viscut mai una situació així, no sabies on anar, no sabies què fer, però quan jo enclavé en tots els puestos navegando por internet, vaig anar a parar a una persona que és el que portava la unitat de gènere en València. I jo creia que no em contestaria al correu que li vaig enviar, però sí, em va contestar, es va posar en contacte amb mi i a partir d'ahir, superbé. Per desgràcia vam pillar la pandèmia, que la primera visita la teníem en abril i en març ens confinaren, entonces no vam poder fer, però més avant sí. I començarem tot el canvi. Se podria dir que durant el procés passeu un procés de dol? Parles tu? Sí, clar, per supòs que se passa un procés de dol i tens, en aquest cas, una filla i arriba un punt en què ja no la tens un fill. Entonces sí que passes ahí un poc de lapsus, però jo des del minut 1 sabia i vaig entendre que era ell, no ella. I sí que se passa
un procés de dol un poquetet de pena, vamos, però res, és més gran l'alegria del pas que s'ha pegat que el dol. Claro, Jo, en el meu cas, em va costar un poquet, en el sentit de que tirava a cridar-lo i m'enredrava, la veritat, perquè de 9 anys cridant un nom i de colp a repent canviar, i me costava un poc, i pensava, el sentia d'ell, i me cago en la marxa. Quina facilitat, i jo si estic per a cridar-lo, el meu fill menut també en seguida va canviar de teta a tete, en qüestió de segons, superbé, i a mi em va costar un poquet. Vaig estar per almenys una setmana. Vaig parlar en este metge, quan vam anar a la consulta, i li vaig comentar el que me passava. I va ser quan me va explicar que estava el període de dol. Que, claro, que els pares també passem per un període que, claro, tant de temps tinguent una filla i de colp això, pues, te costa un poquet. I me va donar un consell, suposo que més o menys seria un consell, que jo actuara, com més pront actuara en normalitat, seria millor per a mi i per a la societat en la que ens manegem nosaltres. I a partir d'aquest dia vaig eixir de casa i vaig dir això, vaig a canviar el xip i a partir d'ahir ja no feia botigues per cridar-lo. Ja li dia un Elias i superbé. de fet, per això és tan important. Jo quan vaig parlar l'any passat que jo tenia molta sort de que tinc una família que m'accepta, m'apoya, no totes les persones tenen aquest tipus de família i per això jo sempre dic que és tan important que en el cas de tindre una família, o sigui, tens un familiar que és trans o alguna cosa i no saps com actuar, que sempre busquen ajuda, ja sigui en la unitat de gènere, ajuda psicològica, ajuda com per exemple jo com treballo en Lambda, també ajuda en orientar, perquè no sols és un procés que tinga que passar aquesta persona per ser trans, és un procés que també tenen que passar les famílies perquè soles no saps i està bé saber on acudir. Pues sí, i de fet nosaltres estem molt orgullosos del pas que has pegat perquè ha sigut molt important, jo crec que ha sigut innovador, no és la paraula exacta, però així en el poble, perquè la primera vegada que va anar ella a punxar-se o a parlar en el metge de capçalera, sí, no tenien ni idea, perquè no havien viscut mai, no havien tingut mai una persona trans. I bé, estem superorgullosos d'este pas que va pegar, perquè ara és feliç, s'integra en la societat, té ganes de fer coses, nosaltres el vegem feliç, i nosaltres com a pares, a mi em dona igual l'orientació sexual que pugui tindre una persona. O la identitat. O la identitat. M'ho té exactament igual. Jo no m'ha de clavar si a una persona li agraden els homes, li agraden les dones, o té una altra identitat. Per a mi això no és important. Important és que tingui una mala malaltia i no n'hi hagi solució, però això no té, per a mi, igual com per al meu home, no tinguem cap problema. Ens sentim doblement orgullosos perquè no és només que ha pegat el pas, sinó que està dedicant la vida a ajudar a persones que estan en la mateixa situació que ell, o pitjor, perquè ell no ha tingut problemes que altres poden tindre dins de casa. Entonces, estem orgullosos perquè, a banda és que reeduca o educa a xavals, perquè tracten aquests temes conforme és natural i d'una forma normal, entre comillas. Sí, i una altra pregunta és l'entorn. Com li ho vau transmetre a l'entorn i com va reaccionar? És a dir, als vostres esbuiguts i tot això. Bé, doncs en el cas de les amistats, la gent que aprecies i la gent que tu de normal t'enjuntes, jo els vaig cridar per telèfon i els vaig dir que quedarem per fer-nos un cafè, que volia contar-los una cosa. Quan ens van quedar, el primer que els vaig dir que jo no anava a demanar-los l'opinió, que de fet no volia saber-la, a mi no m'importava l'opinió que tingueren. Jo volia transmitir-los el que passava perquè me pareixia un poc violent que de colp a repent
el veig en aquest canvi i no saber res de les persones que jo aprecio. I simplement els vaig dir, això me passa això, a partir d'ara tinc un fill que li diuen Elias i vull que vosaltres el tracteu de la mateixa manera i ja està, en té igual si tu no ho admetisses o deixes d'admetir-ho, a mi això me dona igual, no vull saber-ho. I no vaig tindre cap problema, ho va anar superbé, la gent en la que treballa, gent que jo creia que devia de dir-ho, no donar explicacions, sinó dir i se canvi que anava a tindre el meu fill i punt. I en el cas de la família, doncs Miguel ho conta. Sí, jo vaig anar cara als meus pares i als meus germans i això ho vaig dir. En aquest moment la meva filla major ja no tingueu ni una neta ni una neboda. Ara tingueu un net i un nebot, que li diuen Elias. I a partir d'aquest moment, això vaig explicar tot el procés de canvi i el que és, en fi, ells pressupost ens donaren el suport i fins avui. I entonces el que no és comprensible en l'època en la que estem és que encara n'hi ha persones que això sigui un problema, que això se tinga que explicar o això és lamentable. I sobretot que n'hi hagi partits polítics que ho fomenten. Això és molt trist en l'època en la que visquem. Això és deplorable totalment. Sí, i de fet, si vols contar el que me digueres de la gent quan te diu, no? Si el teu fill, si és el que vol que siga. No, el meu fill no és el que vol que siga. En tot aquest procés no és que el meu fill vulgui ser així, el meu fill és que ha nascut així. El tema és més simple que pareix. Ha nascut així i nosaltres estem ahí simplement. Ell és així i ja està. No és que ell vulgui ser així, sinó que és que ell ha nascut així. Entonces, és molt simple si se veu d'una forma objectiva, claro. Clar, és que el que estem intentant dir és que molta gent, quan a lo millor es veu a ells, és com no, però total, si és que els deguem als nostres fills, no? O sigui, ens deguem als nostres fills i el que ells vulguin, i és el que estàvem parlant, que no és el que tu un dia no t'alces i dius, buah, que ganes tinc de ser trans, o uau, el que jo volia, no? Esto és algo que tu eres, no és que ho vulguis, és que ho eres, i igual que hi ha persones que no són trans, hi ha persones que ho són i no és algo que s'elegisca, no? I el tema de com me definiríeu? Bueno, doncs tu eres una persona molt noble, no eres el que se veu, no amagues res, molt amiga dels teus amics, una persona molt carinyosa i simplement no eres una etiqueta, no eres un xic trans, eres una persona i n'hi ha que conèixer-te i ja està. Sí, que està molt bé tindre una etiqueta, no? Per a la gent que se sent representar, però que no sols soc una etiqueta. Jo, de fet, aquesta pregunta la he fet més que res perquè n'hi ha molta gent que és com Elias el trans, o tal persona que és gay, o no sé qui que és lesbiana. Bueno, és que a part de tindre una orientació sexual, una identitat, són més que això. Sí, jo tinc amigues que són lesbianes, però no estudien lesbianisme, saps? Vull dir, és algo que... Per tant, és un missatge que també volíem transmetre. I per últim, l'últim tema que vull tocar és el tema de què li diríeu a les famílies que tenen una realitat en la família trans o LGTB en general i no ho accepta. Bueno, jo necessité 2 dies para dir-ho, però presumiré. Jo penso que els pares, igual que des que naix un fill estem ahí per educar-lo i per ensenyar-li valors, jo penso que si escoltàrem els nostres fills, ells també ens ensenyarien molt a nosaltres. En el cas de que n'hi ha famílies que no admetixen que un fill no entre dins de la societat, lo normal és home o és dona, pues que no facin això.
Nosaltres hem assistit a alguna jornada de gent jove en Elias. Sobre salut mental. Sobre salut mental i ens vam aborronar. N'hi havia gent que estava molt mal perquè parlaren i digueren que els pares no els admitissin, d'ahir ve aquest alt suïcidi que n'hi ha entre gent d'aquest col·lectiu perquè les famílies no els apoyen i és molt trist. Perquè jo no ho entenc, a mi no m'entra en el cap que uns pares no vulguin a un fill o bé perquè tinga l'orientació sexual el mateix que ell, que li agraden els homes o que li agraden les dones o que siga un fill trans, no m'entra en el cap, no puc entendre-ho. És molt difícil d'entendre per a mi, perquè jo des que el meu fill ha pegat el pas soc molt feliç, en aquest sentit jo veig el meu fill feliç, té un treball que li encanta, estic superorgullosa d'eixa faena que fa, que tots els dies me conta que ha anat a tallers, que xiquets li han fet dibuixos, que superbé. També, per desgràcia, s'ha trobat en algun xiquet en comentaris com que els maricons tindrien que morir, cosetes així, però per sort cada vegada queden menys xiquets. Majors, per desgràcia, encara en queden molts, sobretot pares. Jo vos animaria a aquests pares que se pugueu sentir identificats, que no passa res, que continua sent un fill, bé siga filla, bé siga fill, continua sent el mateix. L'únic que pot canviar l'aspecte, però... O no. O no, n'hi ha gent que no ni s'hormona ni res, i que el trateu com és ella. En el cas de que siga xic, xic, i en el cas de que siga xica, xica. És el millor que pot passar, no estar pendents, és que ara què dirà la gent? La gent que diga el que vulgui. El teu fill és feliç, tu eres feliç? Doncs avant. I per supost, si algun pare necessita que nosaltres, no consells perquè no siguin ningú per a donar consells, però si volen consultar-nos el pas que va pegar Elias, on vam anar, nosaltres estem oberts a tot. Si volen parlar amb nosaltres, estem dispostos a parlar amb qui siga i m'enrotlle. Ara que... No, simplement ahir afegir que sobretot que escolten els seus fills i que no perden el temps, que cada dia que passa, aquest dia és un dia perdut. Entonces, aquestes coses no és que, com han dit antes, que els elitisquen, o no, és que estan ahí. Entonces, una persona té tot el dret a tindre la seva identitat i quan antes s'accepta això, millor per a tots. Tots serien feliços. Efectivament. I no n'hi hauria cap problema. Correcte. Sí, i sobre les persones, moltes vegades en la família te trobes a famílies que te diuen això és una etapa, és que tu realment no eres aixina, és que això ho fem per a protegir-te, no estàs protegint el teu fill o la teva filla, el que estàs fent és que aquesta persona, quan arribi l'edat de poder-se'n anar, se'n va anar de casa i no va voler saber res de la família perquè no se sent en família. I la família no és, t'he parit, i ja està, la família és la que te valora, la que te cuida, la que te respecta, i si una persona t'està dient que no és el que esperes d'ell o d'ella, tu, com a persona que estàs ahí, que se suposa que vols, has d'acceptar-ho, encara que te coste, i dir-li a una persona, mira, que no, i invisibilitzar la seva realitat l'únic que fa és perdre un fill, o sigui, és que ni siquiera te penses que estàs ahí mantinguent a una persona perquè vols que siga com tu, i el que estàs fent és perdent-lo, i és algo que la gent no li entra molt en el cap, no? Clar, tu has viscut la teua vida, tens que deixar que els fills visquen la seva. Sí. Siguen com siguen. Que moltes vegades la gent s'oblida d'això, no? De no, és que el meu fill té que vestir així, no, és que tu has viscut la teva vida, deixa a la persona que visca la seva vida i ja està, que el que parlarem en casa, ser trans o ser bisexual o ser homosexual no és un problema, o sea, vamos, que una persona te diga, mira, soc un xic, tinc un nòvio, uau, cuidao, estàs matant algú, vull dir-te, o sea, ser un problema és que tingués un violador en casa, que tingués una persona que se clava en tot el món, que un assassí, vull dir-te, això és un problema, però que una persona t'estigui dient, per favor, tracta'm com masculí, tractament femení, tractament neutre, collins, mare meva, tu quin mal està fent? Pues això. I també jo volia recalcar que
o sea, esto ya en el último vídeo se me va a olvidar dir-ho, i és que no sols existís una realitat de xics trans o xiques trans, sinó que no sols existeixen dos gèneres, no? Sí que ja és molt difícil, no?, acceptar als xics trans i a les xiques trans, no?, però sí que a mi m'agradaria recalcar que no sols existís una realitat de xics i xiques trans, sinó que també existís un gènere no binari i que la realitat és molt més àmplia. I que igual que tu no qüestiones a una persona que no és trans la seva identitat, o una persona que ho siga tampoc, no? Vull dir que tot és igual de vàlid i que existim. El que passa és que el que fa la societat és ficar-se unes venes en els ulls i dir ai, doncs quan no ho veig no existís, no, però existim, no? I per mi, no sé si voleu dir alguna cosa més. Estàs explicant-ho molt bé, que del blanc al negre n'hi ha molts tonos de grisos, no és o blanc o negre. Hi ha tots els colors, bàsicament, hi ha moltes tonalitats i n'hi ha que respectar tant lo diferent com lo que no és tan diferent, i això. Doncs bé, no tinguem res més que dir, simplement que estem molt orgullosos de tu i avant. Igualment, correcte.